El Club Natació Banyoles va aconseguir una meritòria desena posició a la Copa d'Espanya de Joves Promeses de Piragüisme celebrada al Pantà Asturià de Trasona el cap de setmana passat sobre una distància de 500 metres. L'entitat banyolina hi va desplaçar un total de 12 palistes cadets nascuts als anys 2002 i 2003. L'expedició la formaven Sara Calvente, Laura Serra, Laura Vilanova, Anna Artigas, Ruth Ceballos, Irma Julià, Àlex Montbrú, Lluc Escoda, Aniol Descamps, Artur González, Joan Mitjà i Ferran Massanes. L'actuació dels representants del Pla de l'Estany va ser notable en termes generals, ja que van aconseguir 5 posicions de finalista. A la modalitat de K1, Laura Serra va ser vuitena en noies amb un registre de 4 minuts i 38 segons i Aniol Descamps va finalitzar novè en nois amb un temps de 4 minuts i 18 segons. En K2, Sara Calvente i Irma Julià van ser també novenes per anar al cronòmetre en els 4 minuts i 34 segons. En K4 cal destacar l'embarcació femenina formada per Irma Julià, Laura Serra, Laura Vilanova i Ruth Ceballos, que va creuar l'arribada en quarta posició i amb molt pocs metres del podi. De fet, les noies van marcar un registre de 4 minuts i 9 segons i es van quedar a només 4 segons del Betanzos i del Silla, que van arribar pràcticament junts. Els nois van ser cinquens i el bot estava format en aquesta ocasió per Aniol Descamps, Ferran Massanes, Artur González i Joan Mitjà. A la posició final per equips, el Club Natació Banyoles va finalitzar desè dels 79 clubs participants amb 173 punts. El Pontevedra, que en va sumar 527, es va imposar amb molta autoritat per davant del Náutico de Sevilla amb 303 i de l'Aranjuez, que va acabar amb 285.